decideix conscientment saltar-se la legislació vigent, doncs tindrà la reacció trobarà la reacció i la conseqüència que s'escau. Per tant, hem de pensar, senyor Millo, que si vostè, a més ho va dir el dia que va prendre possessió, que vol fer una gestió continuista de l'anterior delegada del govern, durant el seu mandat s'han posat centenars de denúncies contra ajuntaments catalans, bàsicament per 4 qüestions. Efectivament, el tema de les banderes als balcons, el treballar en festius, la quota de l'AMI o aprovar mocions amb declaracions relacionades al procés. Si això ha sumat 400 denúncies, quan vostè acabi n'hi haurà 400 més? No ho sé, dependrà del que facin. És que això que vostè diu, ho diu d'una manera que sembla com si no fos correcte denunciar actuacions il·legals. És a dir, és que hem entrat en una dinàmica aquí a Catalunya, a casa nostra, que sembla que actuar il·legalment o desobeir, això està bé. I que aquell que reclama que ens comportem tots d'acord amb les regles del joc i complim les lleis, que per això hi són en democràcia, sembla que actuem malament. I això és al revés, és exactament al revés. El que és estrany, senyor Millo, és que, per exemple, l'Ajuntament de Berga portava 3 o 4 anys obrint el 12 d'octubre i fins a aquest any ningú s'hi havia fixat. Per tant, aquest control de la legalitat va una mica com va. No, però és que el problema de... Bueno, però és que és un altre. Aquest i altres ajuntaments, per això li deia que s'ha posat molt al focus ara. S'hi posa el focus perquè també tothom hi posa el focus. I abans hi havia moltes actuacions de caràcter judicial que ningú hi posava el focus, però exactament també hi eren, no? Però llavors, de la manera com expliquem les coses, de vegades fa que no s'entengui, no? És a dir, quan surt una persona i diu a mi m'han fet anar a declarar perquè m'estan perseguint per les meves idees. No, aquí no es persegueix a ningú per les seves idees. Ara, si vostè fa una actuació que presumptament és il·legal i a vostè el criden a declarar, el fet de ser alcalde no l'eximeix d'anar a declarar. Llavors, vostè no el porta a declarar perquè té unes idees determinades, sinó perquè està actuant fora de la llei. I això s'ha d'entendre, perquè si no entenem això, no entenem res. Jo el que proposo és dialoguem per analitzar l'arrel dels problemes, busquem solucions conjuntament i evitem que la manera de cridar l'atenció sigui saltar-nos la llei, perquè això finalment té unes conseqüències inevitables. Quines són les seves prioritats de reunions? Vostè ja té una agenda amb qui reunirà les pròximes setmanes? Ens en pot avançar alguna? Però no la faré pública ara.